Bueno, moltes gràcies per ser-hi a tots. Abans de res, volem enviar una salutació a Marc Gómez, que havia de ser un dels convidats, era el primer amb qui vaig pensar, l'inspector Takagi, en doblatge català, però ara mateix el tenim fent Els Miserables, està complint un somni, per tant vull un fort aplaudiment per en Marc Gómez. I abans de presentar les convidades que tenim, també vull dir que si esteu aquí és perquè un 17 de maig de 2001 un canal que es deia K3 amb un espai juvenil que es deia 3XL va obrir-nos al món de les deduccions amb Detectiu Conan, i aquest espai ara mateix no el tenim. El jovent és necessari al món i a més en el català per mantenir-lo, i ens falta això, un espai. Des d'aquí reivindiquem un espai juvenil per tenir anime en català, perquè si perdem el català també perdem el jovent. I ara sí, presentarem a les convidades. Primer la Clara Esbarze. Hola. La Masumi Sera, a Detectiu Conan. La veu. No sóc jo. La veu de la Masumi. També tenim a la Laia Vidal, actriu de doblatge. I a la Mire, la nostra representant, això ho explicarem, representant nacional de Detectiu Conan al Japó. Oli. Som-hi amb les preguntetes. No els hi farem coses difícils, no direm... Difícils, sisplau. Sí? Ah, sí? A quin episodi apareix Renya Karazuma, el líder de l'organització dels homes de negre? 1000! El 219. Joder, ostres. El 300 del manga i volum 30. Aquest és el nivell, Però no farem coses així, tranquils, no patiu, no patiu. Jo vull saber, li preguntarem a la Laia, com va ser el seu primer contacte amb la sèrie? Doncs, com bé has comentat, no sé si va ser justament quan es va estrenar, però jo tinc tota aquesta època d'infantesa, d'anar a quart de primària, cinquè de primària, i arribar de l'escola i posar-me a berenar veient tots els animes que emetien en aquell moment, no? Que si, bueno, no és un anime, però Una mà de contes, La màgica d'Oremi, La Sakura, i bé, mentre feia els deures doncs ho anava escoltant de fons o fins i tot veient-ho, i quan ja havien passat uns quants doncs emetien el Detectiu Conan, que era cap a les 8, una cosa així, 8 del vespre, 8 i mitja, més o menys, i jo no sé realment quan va ser el primer contacte, però sí que el recordo com un dels animes d'aquella època, no? I recordo que era com dels meus preferits, que em sabia els openings en japonès i els cantava al pati. Jo m'imaginava formant part de la sèrie també i representava les veus i tot això, una mica com un joc. I no sé, formava part d'aquella època. Ja ho veieu, segurament us heu identificat molt amb l'experiència que va tenir la Laia Vidal. És la infància de tota una generació. Exacte, i és el que ha de tornar. Exacte. La Mire, mira, potser faig una mala deducció i no seré tan bon detectiu, però vull pensar que Detectiu Conan et va tornar l'otaku que ets ara. Sí. Vamos. Sí, no, és l'ànime que em va fer tot. O sigui, veia One Piece en l'època, m'ha passat una mica com la Laia, no? Però sí que va ser l'ànime que em va fer anar a buscar l'Ares, l'Emule i descargues il·legales. Perdó. Demanant-li al meu pare, suplicant-li que per favor em busqués les continuacions, perquè quan acabava la sèrie tornava a començar i jo indignadíssima, en plan, no, i el Shinichi on està, saps? Llavors li feia descarregar tot el meu pare amb la seva supervisió i mirant-ho amb mi perquè em deia, tu veus que posa més 12? I jo, ja, però és que m'agrada molt. Quants anys tenies allà? No ho sé, és que no me'n recordo, o sigui, quart, cinquè aniria, és que no me'n recordo, més o menys com tu seria. 8, 9 anys, 10, sí, una cosa així. I clar, d'aquí una cosa va saltar l'altra, a buscar més openings en japonès, altres sèries que estaven en japonès subtitulades, va ser la primera sèrie que del català vaig passar els subtítols. Ostres. I aquí va començar tot, clar. Sí.
És fort, eh? Sí, sí. Doncs bueno, la deducció era correcta, per tant, bé. I a la Clara no li preguntarem el mateix, perquè hi ha una entrevista al racó del manga, que com que són amics, la podeu anar a veure, jo també hi participava, i allà ho veureu. A ella li preguntem com va ser el seu primer contacte amb la Masumi Sera a l'estudi de doblatge, a sala. Bueno, jo porto sent fan del Detectiu Conan des que es va estrenar, que la feien al migdia, abans de fer-la a la nit, la feien al migdia. Oi que sí? Igual, jo veia al migdia. Correcte. Feien al migdia. I bueno, la cosa va continuar, vaig seguir llegint els mangas en algun lloc, en algun lloc digital, llegia els mangas perquè, clar, arribava un punt que la butxaca ja deies, no, ja... Tinc 60 tomos del segon volum, O sigui, m'ho he guanyat. Pagats amb el sou que em donava la meva àvia, o sigui... Grans les iaies. Sí. I clar, jo ja estava al dia més o menys del manga i jo ja sabia que apareixia una detectiu nova, que era una noia... I em sentia molt identificada amb la personalitat de la Masumi. I jo estava llegint allò i jo deia, molaria molt doblar-la. La meva veu li quedaria superguai. No perquè jo sigui una gran actriu, però perquè, a més, crec que li quedaria molt, molt bé. Llavors, bueno, jo vaig... Ja feies doblatge en aquell moment? Sí, ja feia doblatge. De fet, bueno, jo faig doblatge per culpa del Conan, perquè el doblatge del Conan és increïble, és un dels millors doblatges d'aquella època. Boníssim. Sí. I clar, llavors jo pensava, que guai, seria superguai doblar la Masumi, però bueno, va ser un pensament, no? Llavors va arribar una altra tongada de capítols del Detectiu Conan. I jo, com havia vist que el Marc Gómez, que és aquest noi a qui li hem aplaudit abans, de cop i volta doblava un personatge i va ser, per què el Marc dobla un personatge i jo no? Llavors vaig anar a l'estudi i els vaig dir, perdona, m'agrada molt el Detectiu Conan, soc molt fan, jo també el vull doblar. I em van dir, vale, doncs ja s'han acabat els capítols. Però si en algun... Jo, bueno, però n'hi ha més. Jo, si en algun moment... Vale, tal. Total, que van tornar més capítols. I llavors em van donar algun personatge. Jo primer vaig començar fent la típica pastissera castellà donant noms i dates. I sí, perquè a l'era Meiji aquí va venir un samurai que no sé què i està allà explicant una història. Que pesats aquests episodis, bro? Sí. Doncs vaig fer diversos d'aquests. Després vaig fer d'una policia, també. De l'ajudant de l'agent de tràfic Yumi, la que té cuetes. Sí, la d'en Chiba, la parella d'en Chiba. Doncs vaig fer d'aquest personatge. I llavors un dia jo estava en aquell estudi fent una pel·lícula i de cop i volta arriba el director i em diu, mira, Clara, hem tingut un problema. És important pel context, hi ha un actor de doblatge boníssim que es diu Masumi Mutsuda, i és un noi. Això és important. Clar, el director de doblatge, quan li va tocar repartir els personatges, va veure el nom de Masumi i va assumir que era un noi. A més, si heu vist la primera aparició de la Masumi Sera, sabeu, no?, que passa a la trama, que la confonen amb un noi i tal. Va entrar ell per la porta i va dir, mira, tenim un problema, és que ha aparegut un personatge, el Detectiu Conan, i jo, la Masumi! Ja et pensaves que era un noi, però és una noia, i vols que la dobli jo? I em diu, sí, va, fes una prova, a veure com et queda. I jo, buah. M'he estat preparant 20 anys per això. I bueno, hauria fer bé la prova perquè me la van donar. O sigui que... I així va ser, una mica. I esperem que vinguin nous episodis. Sí, sisplau. Perquè la temporada... Hem emès 2 episodis ja en català de l'última temporada. Estem a 37 episodis de diferència. O sigui, al desembre, aquest mes, ha d'acabar la temporada. Esperem que 3CAT s'animi i ens porti aquesta tongada, que ve un... Manifesteu tots. Sí, a cridar tots que torni Detectiu Conan, que venen 4 episodis clau amb una trama de fa 17 anys, importantíssima. És fort que de tots els animes de l'època hagi arribat fins a aquest punt el Detectiu Conan, Sí. És fort. És fort que el nen porti 20 anys sense créixer. Bueno, val més que no creixi, perquè l'Arran sap que s'ha dutxat amb ell, i això, no sé, diu l'Aoyama, l'autor, que al final de Detectiu Conan
serà un final feliç. Per tant, no sé què farà la Ran amb en Shinichi quan sàpiga El perdonarà, el que han arribat a fer. perdonarà perquè està molt enamorada. Sí, li dirà, ja ho sabia, no? Clar, sí, és que 100%, dirà, sempre ho he sabut. 100% dirà això, amb aquest to. Abans hem dit que la Mireille va representar-nos amb Detectiu Conan al Japó. Això va ser en un programa de televisió que es deia No Dojiman The World. Correcte. I allà va cantar la cançó Nazo, el tercer opening de Detectiu Conan, que diguent Nazo segurament tots ja esteu fent na-na-na-na-na-na, no? Pues, experiència, perquè et va passar molt als inicis Sí. de començar a fer YouTube. Bueno, Per tant, vas assolir... en aquell moment ja portava temps, però va ser el moment en què començava a tenir gent que em seguia. Clar. I és que no sé ni com explicar l'experiència, perquè jo sí que estava molt focused en que volia anar a Japó i volia investigar, vaig fer tot un treball de recerca per buscar concursos, càstings, televisió, i va ser algo molt premeditat. És a dir, jo anava rotllo el que s'ha de fer per aconseguir-ho. Això ho explico molt perquè no va ser sort realment. La sort va ser que aquell any Nazo de Miho Komatsu feia 20 anys. Llavors els convenia molt que algú cantés aquella cançó, que és la primera cançó japonesa que em vaig aprendre de memòria sent una cria. Tancant el cercle. Aquest és el meu moment, 100%. I efectivament em van agafar per anar a cantar Nazo. Es pot trobar el vídeo, a mi m'ha costat molt, he fet unes captures aquí, sí, l'he trobat a una pàgina web. Quin tipus de pàgina web? Et passaré el link, no és la deep web ni res, tranquils, no, em va costar i vaig haver de buscar després un programa que descarregués vídeos d'aquesta pàgina i tal per poder-lo tenir, i sí, va ser maco escoltar-te i veure com els teus inicis ja, no sé, assolir una fita així ja amb 2 dies de YouTube, és com, ara què faig, no? Però mira on t'ha arribat. És que porto tota la meva vida cantant des dels 5 anys. O sigui que per mi en aquell moment ja jo portava molts càstings i moltes coses, o sigui que anava a seguir. Sempre trobo una meta nova. Molt bé. Cap problema. Ara m'agradaria saber els personatges estimats d'aquest anime. Laia Vidal. A veure... Tu tens una pregunta extra, eh? Mira, justament ahir pensava quina mena de preguntes ens poden preguntar. I una d'aquestes era de les que vaig pensar i pensava, és que realment Detectiu Conan no ho veia tant pels personatges o perquè hi hagués un personatge que realment m'agradés molt, com sí que passava, per exemple, amb la Màgica Doremi. Era més aviat per tot el tema de com estava muntat tot, la trama, tot el tema dels casos i que estava relacionat també amb una subtrama a part que anava com evolucionant, era com tot això. Tenia un crush amb el Shinichi, evidentment, gràcies a la seva veu de l'Òscar Muñoz. Òscar Muñoz. Però si hagués de dir personatge, diria que era la Haibara. La Haibara? Sí, diria que era... Sí, no sé per què. Em cridava l'atenció com a trasfons, com a personatge... i tot. Aixequeu la mà als fans de la Haibara. Molt bé. És obvi, és que és bastant popular. No, sí, clar, és la gran. I també, quin personatge principal t'agradaria doblar del Detectiu Conan? És igual que ja estigui associat a algú, Masumicera, per exemple. Home, aviam, no sé, la Ran, suposo. La Ran, sí? La Ran estaria bé. Sobretot perquè té molts episodis. Molt bé. No, és que és la gràcia dir, sou un actor de doblatge, sempre li fa gràcia dir, ostres, aquest personatge el voldria tenir. I clar, la Ran és un personatge potent, òbviament. Molt bé. És una resposta fàcil i senzilla. Sí. Personatge preferit de la Mire, si us plau. És que queda com molt cutre dir-ho, però el Conan. És que jo volia ser el Conan de petita i literalment quan canto en directe cançons i tal em curro totes les intros. La Marta dos rellotge que vaig girar, un estel fuga, m'encanta. I lo ràpid que anava, que em recordava l'Aleix Estellella amb l'Inuyasha. La pena dels quantes perits! Sí. Hòstia, però com vas tan ràpid?
És que és increïble. Era increïble com ho feia. És una habilitat que es desenvolupa amb l'ansietat, sobretot, crec. I quan deia el títol, també. La Kagome desapareix! Sí. Puto amo! Era quasi més o menys com quan deien el títol a l'opening de la Sakura, deia Sakura, la caçadora de cartes. Dic, ostres, estàs molt cansat, no? Estàs bé abans de fer el take? Però bueno, coses d'aquestes. Doncs tenim la Haibara i en Conan. No us diré que aixequeu el braç per en Conan. Va, sí, Conan, va, a veure quants. Aquí no. Hi ha els mateixos de la Haibara, La pregunta és qui no és fan del Conan. I ara el de la Clara, que potser no ens diu la Masumi, perquè no ha de ser-ho tampoc. A veure, dels nous sí. M'agrada perquè ja era hora que hi hagués una detectiu que fos una noia en Detectiu Conan, que hi ha 50 detectius juvenils, which is a thing. Això és una altra cosa, Tothom és fan de les deduccions i de detectius. Sí, és com detectives de instituto, és una cosa que existe. Sí. Sí, la Masumi m'agrada molt. I per no dir... No el Conan, a mi el que m'agradava era el Shinichi. Llavors, com capítols de flashback, tots, sisplau, més. Genial. Ara vull parlar una cosa de la trama, que és molt important, i qui em segueixi en vídeos al TikTok, com en Sinestrat, suposo que haurà vist aquest vídeo, però és que hi ha un gran secret encara al Detectiu Conan, que és l'aniversari de la Ran Mouri. Encara no el sabem. I l'autor ha dit que el cas relacionat amb el seu aniversari serà increïble. Per això no l'ha revelat encara, no? No Perquè ha s'està esperant. revelat, no sabem. Tampoc en Shinichi es va encongir un 1 de gener, per tant no sabem en quin punt pot ser. Podria ser octubre, l'aniversari de la Ran. Sí, perquè no ha acabat el curs, no? Novembre. O sigui, clar. No ha arribat l'estiu. Potser és avui l'aniversari. Podria ser avui. Aixequeu la mà qui creu que aquest cas estarà relacionat amb l'organització negra. Poca gent, però? Pot ser. Poca gent. Creieu que serà un cas que en Shinichi tornarà a ser adult i ja li dirà casa't amb mi? Mínim. No, però un petó, que encara no hem tingut petó. El petó. Creieu que serà el petó de Shinichi Ran ja, per fi? Sí? Seria guai. Vosaltres ho creieu? Tant de bo. Home, estaria bé, la veritat. Després de 1000 i pico episodis. Aquest és el tema. Per favor. Jo recordo, no sé vosaltres, però quan arriba el capítol de Kyoto, no? Estan a Kyoto? Sí. I la Ran li dona un petó a la galta abans que el Shinichi reaccionés i va ser com, perdona! Després el Shinichi igual, en plan de, però què fas? Molt identificada. I en Heiji ho veu i passa tot el que passa, no? Pensant que ha sigut un altre tipus de petó, i el senyor ja vol imitar-lo, té pressa també. No us faré spoilers, però si aneu al dia amb el manga, la relació Heiji i Kazuha ha avançat molt. Ja era hora, també. Ja era hora. Un aplaudiment per la Kazuha i en Heiji Hattori. I ja que hi som, també parlem del romanç dins de la sèrie, que per Gosho Aoyama també en entrevistes ha dit que la trama principal dels Homes de Negre no és que tampoc sigui el més important per ell. Ja sé que nosaltres internacionalment és el que ens fa trempar més, no? Per dir-ho d'alguna manera, perquè és una trama molt interessant, tot i que amb tants infiltrats últimament ja no sé què pensar, però bueno, és divertida de veure i tenim personatges com en Jin que fan molt de terror i a veure què passarà amb en Jin. Comentarem alguna cosa d'en Jin, que hi ha teories d'ell ara últimament. Què us agrada més? El romanç va per davant de tot? Sí, ja està, resposta ràpida, és que... Però a mi em dóna la sensació, potser sensació meva i nostàlgia i aquestes coses, i entenc que després de 1.100 capítols, però que al principi li donaven com molta més importància. O sigui, era com més font de situacions incòmodes a la sèrie. O sigui, hi havia com més malentesos, més moments del Conan gelós, més moments... Últimament sí que n'hi ha algun, però aquell capítol del Kaito Kid és molt guai. Però això, jo ho trobo a faltar. A mi, clar, és que, vull dir, porto 20 anys veient aquesta sèrie, el petó a la galta em sapa molt poc després de 20 anys. Però bueno, però entenc. Sí, jo també crec que
al principi hi havia com més intriga, no?, de si realment la Ran i el Shinichi es tornaran a retrobar, si el Conan deixarà de ser petit i trobarà la cura i tot això. Crec que això va quedar una mica de banda, no? Al principi se li donava com molta més importància, hi havia el tema dels casos que es complementaven i tot, però, bueno, i també la part del romanç, és que, clar, jo parlo des de la nostàlgia, no? Però ara mateix crec que tot això s'ha quedat una miqueta com més descafeinat, no? Em dona com la sensació. És que una història romàntica des del 1996... Clar, també és difícil estirar-ho, Per ells ha passat mig any, per nosaltres una eternitat. Es fa bastant... No sé, jo no sé ni com Gosho Aoyama, a vegades el comparo amb Eiichiro Oda de One Piece, perquè vulgueu o no, Gosho Aoyama jo crec que té coses anotades, perquè ara tu just també apareixen personatges de tant en tant que van aparèixer fa temps i tots tenen alguna cosa a dir a la trama tard o d'hora, per tant, jo sempre ho he dit, One Piece i Detective Conan crec que tindrà un dels millors finals de la història d'un manga anime. Esperem. I si no el té, decebrà molta gent. És que si no hem de cremar-ho tot, perquè tants anys... Jo no espero tant per res. Manifestacions a Catalunya després del final de Detective Conan. Jo ho veig. Per no fer-les petitant, explicant coses de casos i misteris, una també molt simple. Quin invent del doctor Agassa els agradaria tenir? Uau. A veure, escolliu. Hosti, Mire. És que n'hi ha un que és com molt evident que a mi m'encantaria tenir-lo i és el llacet que canvia les veus. És que els altres no molen en comparació, saps? No? El transformador de veu és molt guai. Sí, és el millor. Laia, la nostra feina, el transformador de veu. Estaria molt guai. Crec que aquí hi ha unanimitat en aquesta resposta. No, però el rellotge també mola. La seguretat de tenir un dart tranquil·litzant... Però per què el faries servir? Ja. No sé, però si per tornar sola a casa a la nit, molt tard, per exemple. Clar. O quan algú, saps quan algú és una mica antipàtic amb tu? No et somriu quan no et saluda. O al metro, quan es xoquen amb tu i no et demanen perdó, dardo. Hòstia, sí. O quan estàs baixant les escales mecàniques i no et deixen la part de l'esquerra lliure. La gent que es posa quieta a la part Exacte. Això també aniria molt bé, llançar-li un dard Però d'aquests. adorms gent i les llences per allà, Sí. no? I és igual. No, cauria, i llavors ella es quedaria lliure i ja pots passar. Clar, i que el socorri una altra persona. Sí. Les convidades em fan por, No sé jo si deixar-ho aquí... Això és la influència de la xerrada. Ningú diu el monopatí. El monopatí és També. molt guai, però és que jo cauria. Ja, jo també. Penseu que per culpa del monopatí hi ha el patinet elèctric ara, o sigui, mort a Conan ja, Mort a Conan. Això és veritat. Estaria bé, sí. Home, per arribar als estudis aviat, també, un patinet elèctric així superràpid. Estaria molt bé. Val, ara ve la secció que es diu Enigmes i Misteris. No, aquí volia comentar... Tenim tota la família Akai, i com que tenim la Masumicera, vull dir-li si amb els takes o quan estan doblant us entereu d'alguna cosa de la trama principal? I l'altra pregunta, Marc Gómez és el vostre assessor que us salva de tot? El Marc Gómez salva bastantes coses a l'estudi, sí. Clar, jo normalment intento anar al dia amb el manga, llavors jo quan vaig a l'estudi a doblar me n'entero, però perquè ja sé el que està passant. Però sí que és molt fàcil no enterar-te de res. Clar, quan nosaltres doblem només veiem les nostres parts. I el detectiu Conan, o sigui, jo encara, perquè m'he llegit el manga, però jo m'imagino l'Hernán Fernández, el que dobla el Heiji, que ve allà i de cop i volta de treure tot allò out of context, és com no entiendo nada. O sigui, fixeu-vos si són bons els actors de doblatge, que doblen tots sense entendre res del que estan dient. I no es nota des de fora. I no es nota i li donen sentit. Sí. Però sí, de fet, el que dobla el Shuichi i Shukichi, no? En Shuichi Akai i en Shukichi Haneda. I en Shukichi Haneda. El que dobla Shukichi és l'Héctor García, que és molt col·lega, i un dia me'l vaig trobar i li vaig dir som germans, i no se n'havia enterat. Uau. Uau. Pel cognom. Aquest és el nivell. Això és una altra cosa que passa i clar, que es posi ara amb la sèrie així, perquè hi ha gent que
Conan és aquella sèrie que pots abandonar un temps i quan tornes... Ja no, és perdudíssim. Vas perdudíssim, sobretot a partir que apareix la família Kai, no? I sí, en Shukichi Haneda és un personatge que és un Akai, però que se'n va anar a aprendre el soji, no? L'esport del soji, el joc del soji, amb en Koji Haneda, que és un personatge que en el present està mort, va morir fa uns anys, i per això dic que hi ha 4 episodis molt importants en aquesta temporada que esperem que emeti el 3CAT, on veurem el flashback d'això. Veurem aquesta història i obrirà tot un nou món dins de les deduccions i dels enigmes i misteris del detectiu Conan. Tenim en Shuichi Akai amb una de les veus més sexis del detectiu Conan, es pot dir, no? Qui el doble? En Jimeno, no és? Un nom, sí, en Jimeno. Sí, confirmem. Sí. Té la veu d'Edward Cullen. Exacte. I de Batman. No tenim cap mostra de veu, però sí, ell sona... Bella, esta es la piel de un asesino, esa voz. Sí. Més és una veu que queda molt bé en sintonia amb la d'en Jin. Sí. Quan parlen allò, dius, uah, els dos... Sí. Els dos mascles, no?, d'aquest anime. Sí. Volia dir una cosa d'en Jin, també, que un d'aquests misteris ara que van corrent i enigmes és que, si recordeu el personatge de la Kurosawa a la pel·lícula 20 del detectiu Conan, és una dona amb cabell platejat, amb el cabell platí com ell, que sabem que en Rom no li fa una menjada de cervell amb maquinària i coses d'aquestes. Per això hi ha teories de que el pare de la Kai podria ser en Jin. No sé què opineu vosaltres. Ja tindríem un altre familiar, Perquè som germans, però no són mateixa mare, diferents pares. La mare dels Akai és la germana de l'Helena Millano, mare d'Aija Ibarra, de Shiho Millano, sí. Us entereu, no? Estan tots relacionats. Són tots cosins i surten junts, i són cosins, però no passa res. Sí. Pels japos això és el més normal. Clar, també a Japó hem d'entendre-ho d'una altra manera, no? No sé, és com molt... Però bueno, veurem com avança aquesta història, perquè el d'en Jin, ara, jo no vull que sigui un personatge que redimeixi, ho sento, ha de ser un malvat sense perdó. És molt dolent i fa molta por. Sí, ha de ser algú que, no sé, l'han de tancar a algun lloc i que pateixi tota la vida, no ho sé. Voleu el pitjor per en Jin o no? Jo crec que es morirà. Sí? En plan, caurà d'algun lloc, batalla final, tipus Sherlock Holmes amb el Moriarty. Val. Aquesta és la meva... La teva teoria. visió. Un acantilat, un edifici molt alt, algú caurà, semblarà que el Shinichi també cau, però al final el Shinichi apareixerà allà. Així creus que el paper de Moriarty el té en Jin? Jo crec que sí. Per mi és... Perquè és aquell... Tot i que el cap de l'organització té aquest halo de misteri perquè no sabem qui és, però el que fa por és el Jin, perquè és molt despietat i veiem de què és capaç. Llavors jo crec que sí, que la batalla final, a més li té com tírria personal, ja al Conan, ja tot. Jo crec que serà entre ells dos. D'en Renya Karasuma hi ha diferents teories i tal. N'hi ha moltes. A veure, aixequeu la mà i pensi en en tinc 3 per dir-vos. A veure, creieu que és algú ara mateix entre... M'ho invento, entre 30 i 40 anys. El doctor Agassa! No, no ho és. Disfressat i que es relacioni actualment amb els personatges de la sèrie. No ho creieu, no? Perfecte. Creieu que ara mateix és un nadó que ha de ser cuidat per la vermut, per això és la seva preferida perquè li està fent de mama? Aquí, m'agrada. I l'altre és, creieu que és un home que no s'aguanta els pets, s'ha quedat estancat amb 99 anys i per això no el veiem, perquè no pot ni sortir de casa? Vale, guanya, doncs.
que ara mateix pot ser un nadó. Això és interessant, I que la Vermut sigui qui l'està cuidant. Seria aquest paper per donar-li el motiu de preferida del líder de l'organització. Això m'agrada a mi. Per mi té Però un bastanta... nadó amb ment d'adult, no? Perquè Seria? s'ha passat amb les pastilles d'encongir i clar, Clar, aquí ens falta molta informació, que no la sabem. Sí, sí. Una altra cosa que em té preocupat, aquí sí que molta gent odia els 3 marrecs. No? Ja riuen, sí. Els estimeu? Ara així m'agrada. Vull que em digueu què passarà amb aquests nens quan en Shinichi creixi i s'assabentin que tot el que han viscut és una mentida. jo tinc una teoria. Va, teories. Va, comença, Clara. No, és que parleu vosaltres. Perquè això és molt fort, que són nens, Ja. Nadie piensa en los niños. I si ells també són nens amb ments d'adult? No, això segur que no. Se sap si això no pot ser o... Són massa tontos. Serien... Però també hi ha adults tontos. Però serien més llest que el Conan perquè sabrien dissimular millor. I clar, això no. Jo crec que el que passarà serà... Mai s'assabentaran que el Conan era el Shinichi. Hosti, és trist també, però... Diran que el Conan ha marxat... No, No. és Però trist, i s'escriuran per carta o els trucarà per telèfon. O sigui, el que el Shinichi farà amb la Ran, després ho farà el Shinichi amb el transformador de veu, fent la veu del Conan per parlar amb els nens. És Però si- una teoria No. bastant plausible, Però si en català ja posa la veu d'adult sense el transformador de veu. Però és una llicència poètica. Una llicència que mola, sí, però la pot fer, Ja. És que em fa gràcia. Algun dia et podré dir, sense el transformador de veu, el que sento per tu. Jo, ja ho pots dir. Ja ho pots dir. Jo crec que si s'assabenten no s'ho prendrien bé. Sí? Però hi ha d'haver alguna manera, no? Com Happy Flower, rotllo, a tots els nens del col·le li diuen aquesta mentida, que el Conan s'ha traslladat d'escola, bla, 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 però és a el Pare ells... Noel, ara, el Conan. Als Estats Units, segur, als Als Estats Units, amb els seus pares, tal. Però els 3 nens sí que ho sabran i llavors aniran com a jugar a casa de Shinichi i tal, saps? Jo ho veig. Això ho veig. Tipo, els nens que et venen a picar el timbre superpesats i només Bueno, ells clar, 3. si són ells els únics nens que Exacte, saben la veritat, exacte. potser se senten com privilegiats, no? Exacte. I no ho diran mai a ningú perquè són superamics i són la Lliga Detectius Júnior. Ja. O sigui, en Shinichi serà escriptor i farà els 3 marrecs. I tindrem tota la història de Detectiu Conan, no? Per què no? Però seguirien sent amics del Shinichi? Clar. Clar, Seria raro. Home, coses més rares s'han vistes, també, Però tampoc és raro en el context en el que ja eren amics, Clar, no? sí, I és una amistat diferent amb un adult responsable, té 17 Sí, anys. però el Conan tampoc acaba de ser 100% sincer amb ells, No, mai, clar que no. Clar, com ho fas? Llavors, és complicat. M'encanta aquest debat, És un cas en el que ha estat implicada la Lliga Detectius Júnior i com... Ja. No? Ja. És un secret que guardaran sempre. Hi ha d'haver un final Happy Flower. No, és anime. Al final serà feliç. Clar, per això. Però clar, aquests nens, una de dos. No. O els hi diuen, era un nen, m'he enfrontat a una organització, els nens s'exciten, els hi encanta aquesta història i diuen, vale, això ha sigut genial, per què no ens ho deies que t'hauríem ajudat? Sí, però bueno, és interessant, és que em fan molta pena aquests nens perquè clar, és una trama, no sé com la voldrà tocar en Gosho Aoyama, però és important. Estava a punt de dir Eiichiro Oda, imagineu. Entre One Piece i Detectiu Conan, les meves passions, estic... Però sí, ho trobava interessant comentar-ho, perquè... Jo crec que el pitjor final de tot seria que no tanqués aquesta subtrama, no? Ja, però és que tenim Que l'Ai tanqués Haibara... d'altres i aquestes quedés com a l'aire. Això crec que seria el pitjor que podria passar. Clar, però tenim l'Ai Haibara, que tot i que en Shinichi digui ho mantindrem en secret, potser la Haibara de cop, perquè és punyetera, diria, ei, nens, és en Conan, jo sóc l'Ai, però així per putejar, saps? M'agradaria que ho fes, realment, seria... No ho sé. La Haibara, pobreta, té tota la família morta. Ja. Què creieu que pot passar Algo amb habrá aquest hecho. personatge? Creieu que potser la persona més propera que tindrà, bueno, a part de la seva tieta, no? Creieu que l'Amuro també d'alguna manera l'ajudarà? Perquè l'Amuro té un vincle molt fort amb l'Helena Millano, que era la mare de la Haibara,
I jo crec que tenir com una part d'aquella persona viva, no? Siguent la filla, jo crec que potser l'acaba adoptant. Què creieu vosaltres amb l'Amuro? Quin final pot tenir l'Amuro? Jo no crec que mori. Morirà l'Amuro? Mans en l'aire? No. Hòstia, la clar. No pot morir, és patrimoni nacional del Japó, no? Val. Shuichi Akai morirà? No, home, després de tant de tonteria... Bueno, és que estem parlant Algú de com... morirà al final. Això no, Aquesta el és la pobre pregunta. Moriran els dolents, moriran els dolents, això claríssim. Però havia algú bo. entès, moriran els nens. Els dolents moriran. Hi ha d'haver una mica més de drama, crec, Algú sí, important oi? ens han de matar cap al Sí, final. És que sí. si no tampoc tindrà gràcia, o sigui, volem plorar una mica. Seria un drama brutal, Ara a veure què ens diuen elles tres. Ostres, se m'ha apagat o no? No, hola, no. A veure què pensen les tres. La Vermut és una infiltrada? Té un pla de venjança contra l'organització? Uah, a mi molaria molt això, a mi. La Bruce m'encanta. La Vermut No ho sé. sabem que no està... O sigui, no està 100% amb l'organització, té interessos propis, o sigui que... Sí, I al Conan li cau bé, ja. per No ho algun sé. motiu. Creieu que la Vermut sí. és una conillet d'Índies de l'organització en algun moment del passat i ara es vol venjar perquè vol envellir com una persona normal? Perquè no envelleix la Vermut. Això en la trama principal es manté sempre igual de jove. Sí. Encaixaria alguna cosa així. Sí? Jo ho veig. I ara que hem parlat de la Vermut, el paper de les dones. No? En el manga i anime, en Goshaoyama, li passa una mica el que els hi passa a tots els autors. Sí. I amb els japonesos encara més. Si pensem, totes les dones de la història de Detectiu Conan depenen d'un home. Si no, no tenen trama. I això és una que sempre passa. La Vermut és potser la que es pot salvar una mica més. Però clar, si ja l'enllaces amb una venjança amb el líder de l'organització, ja és una que està fent alguna cosa per un home. Però bueno, aquest home mereix morir, per tant, a la Vermut li podríem perdonar. Però ens passa el de sempre. No passa el test de Bechdel. Totes, però és que absolutament totes. Jo espero que tinguin algun paper molt important per ajudar en Shinichi d'alguna manera, però és que ara la Kazuha, per exemple, ja està. Si està amb en Heiji, què passarà després? Ja. Quina trama tindran? Com ho veieu aquí, el paper de les dones de Detectiu Conan? Com les heu vist vosaltres sempre? Clar, és que abans, per exemple, quan m'has preguntat quin personatge doblaria, m'ha costat perquè és veritat això, que els que més ressalten són els homes, no? Per exemple, un Kaito Kid molaria molt, però és un home. No ho sé, crec que també és una cosa cultural del Japó, no? Que és el que has comentat, que no només passa amb el Detectiu Conan, sinó que en general els animes que no són exclusivament com per dones, els hi passa això. Llavors, no sé si després de 1000 i pico episodis es poden girar les tornes i que de cop tinguin un munt de protagonisme les dones. No ho sé, tant de bo, però... No ho crec. Sí que les dones Complicat. sempre són molt intel·ligents a Detectiu Conan, això sí. Sí, això ho salva sí. molt, Clar. Tenen caràcter, sí. Sí, almenys tenen ho han personalitat. construït com construirien un home, han fet una dona. El que sempre dic, com es fan personatges femenins? El mateix que ha estat fent amb els homes, literal. O sigui, tu fes un home, després fiques que sigui una dona, ja està. I això penso que aquí ho fan bastant. No és igual, no els fan igual els personatges, però dintre del que sol ser l'anime, són dones amb caràcter. La Ran, a mi de petita m'encantava veure que sempre, moltes vegades, era qui salvava a l'home, que pensava, gràcies, això no passa mai. I la tia sap karate i tal. Però traient això, simplement falta molta presència femenina. I això no crec que Sí, puguin la presència que hi ha és molt forta, però alhora falta més quantitat de representació. Els seus punts dèbils sempre són els romans, no? Les relacions amoroses. És aquest potser el problema, que després la gent diu les Ripley, la Sarah Connor... A veure, la Sarah Connor a la primera pel·lícula serveix d'incubadora per fer en John Connor.
tampoc és que... Home, no. A la primera hi ha pel·li més és on té la coses. seva evolució, però a la primera pel·li no agafa mai una arma de foc i es posa a fotre trets, o sigui, que també quan diem personatge femení fort, sembla que això, que si no fa karate i fot pallisses Sí, a sí, tios, sí. no pot Si no, ser no pot. forta. Llavors és com que a tope, amb el karate de l'Arran, o sigui, a tope, però no cal. Poden ser personatges interessants sense aquesta necessitat de ser estereotípicament masculins, Sí. no? Que al final sempre que és l'única cosa vàlida. Però jo crec que en els últims anys s'ha anat redimint, home, ja em fotria, ha anat introduint cada cop més personatges femenins, la Sato ha cobrat molta importància amb el pas dels episodis. Els episodis on surt la Eri Kisaki són molt guais també. Sí. No sé què fa amb el Kogoro, aquesta dona, sisplau, que es divorciï ja. Ja. És l'única cosa que no m'agradarà d'aquest final feliç, que tornaran junts i estaré en contra, però bueno. A favor del divorci? Qui? Vinga. A favor del divorci... I ja està, però bueno. Ens queda poc. I com arribem al final, parlem de com veuen elles al final de Detectiu Conan, no? I potser algú del públic també. Traurem el micròfon i a veure... Jo el veig molt lluny. Tard. El veig ben tard. Què t'imagines? Què és l'última vinyeta o l'últim frame de l'anime del Detectiu Conan? Un nou cas. Algú mor i torna a començar tot. El Conan tornant-se, o sigui, el Shinichi tornant-se a encongir i torna a començar un altre cop, no? T'imagines? Un cercle que no s'acaba. Tindran un fill i li posaran Conan. Podria ser perfectament. I si és nena li posaran Ai Haibara. Bueno, Ai, perquè Haibara és... Molt bé. I hi hauria possibilitat que el Conan no acabés amb la Ran? No hi ha possibilitat, oi, d'aquest final? Impossible. La gent Veieu cremant... Una reclamacions. Mire, què veus tu? Jo que es casen. Sí, és que necessito que es casin el Shinichi i la Ran. El mateix dia que la ja m'és Sato i el igual, Takagi. Una boda doble, no? Multiboda. Sí. No, El cas de la doble boda, en Takagi-san. No, ai, pobres, no, sisplau. No, jo, si hi ha boda, sisplau, que no hi hagi un assassinat. Perquè una cosa que em molesta... Sent aquesta sèrie és complicat, Aquest seria un bon final. És la boda, es casen, mor algú I s'acaba... I el Shinichi mira la Ran en plan de he d'anar a solucionar el cas i la Ran va vinga, va, vés-hi. No, I acabaria aquí. Pobra gent, tio. Llavors mai es Jo això ho casen. diré, em sincero, soc dels que quan un episodi de trama principal de l'organització negra, entremig hi ha un assassinat random i aturen la trama. No, és horrible, això. Qui odia que passi això, sisplau? Aixequeu-lo tots, eh? Jo. Bé, aquí no ho fan, eh? Goshoyama, para de fer això, Goshawa sisplau. para de matar algú del carrer quan els homes de negre estan fent alguna cosa. Una cosa- És terrible, ho diu. Proposo pel final que simplement hi hagi com una mena d'ova o extra on puguem veure que aquesta gent comença a tenir una vida normal. Van a un parc d'atraccions, i no succeeix res. Però no el parc d'atraccions del primer episodi, no? Qualsevol lloc on no hi hagi assassinats i ens puguem quedar tranquils, no? Tipo, ja està, s'ha acabat, poden viure. Però és que en aquesta sèrie, encara que es quedin a casa, hi hauria un assassinat. Segurament. Ho veig complicat. Sí. També han a portar la rentadora nova, hòstia, han muerto, no? Han mort. Demana menjar a domicili i quan obren la porta està mort. Bueno, Repartidor. mira, pizza gratis. Sí. Sabrem. Algú vol comentar el final del Detectiu Conan? Regalo cosetes, eh? Algú vol dir alguna cosa? Ui. I davant tenim. Jo vaig veure a YouTube, que no sé si era un final alternatiu o algo, en què, com que l'Ai Haibara li deia al Conan, li donava una pastia i li deia això és la cura per fer-te gran, i llavors el que passava és que es ficava al lavabo i quan s'aixecava i feia la sensació com que havia passat molt de temps, resulta que el que havia passat és que només havia crescut i ja està, però havia passat el temps realment, saps? Com si s'hagués quedat en coma. I llavors anava a l'institut i es trobava amb els tres marrecs, però ja crescuts i tot, que havien format un club de detectius, tal. Això és una ova. Si no m'equivoco, és l'ova número 9 el que està comentant. Sí, això és un ova.
A veure, que no seria un mal final, el que passa que hay muchos cabos sueltos ahí. Ja. No és un final satisfactori pels fans. No és feliç. Per mi, un final satisfactori seria, com ha dit, em sembla que tu, que has dit abans, això de... O sigui, que potser que es casin i tot això i després que el Shinichi de cop es trobi amb un assassinat, saps? I t'ho deixin allà sense resoldre ni res. Allà com tot torna a començar, però amb el Shinichi crescut. Home, tindria sentit també per tot l'storytelling de la sèrie, no? Jo crec que deixaria els espectadors satisfets. Però potser és massa previsible aquest final, o què? Però és el que tothom espera també, no? També, Que torni a ja. sortir els diaris, el retorn del gran detectiu, i surt el Shinichi i tal, i torna, i el públic, és el que tothom vol. S'encongirà en Kogoro, serà divertit. Buah! Ai, sisplau, Sèrie paral·lela. Algú més? Després et dono un regalet. Hòstia, el Kogoro A en veure Conchita aquest final. seria horrible, I llavors l'Eri no es pot divorciar. En Kogoro, en Conjit, no li marxa el bigoti, segur. Hola. Jo tinc, teories, tinc molt de temps lliure. La primera és que el doctor Gas s'ha mort. La meva. Sí, ha de palmar algú, jo crec que palmarà ell. Però assassinat o per edat? No, bueno, per algun dels seus invents. Laia, sisplau. La segona teoria que tinc és que l'Ai Haibara es quedarà petita, perquè no se li perd res gran. A mi m'agrada aquesta. O sigui, I es queda amb el i el doctor. xipeo amb el Mitsuhiko. La xipeo, sí. Sí. Com una segona oportunitat, Sí. ja. Clar, però... Bueno, és que no ha passat temps, tampoc. Això ho O sigui, deu ser... Són els 20 anys, 30? Sí. Ja. I l'altre que penso és que la Vermut és una venuda i farà com un Jon Snow i serà qui matarà el cap de l'organització. Oh! Sí. Bueno, da igual, no és un Interessant. spoiler, vale, ja? Dones el poder, doncs, Vermut. Algú més vol dir un final de Detectiu Conan? Al darrere. Jo crec que qui sí que morirà serà la Vermut. I també és un personatge que m'agrada molt i farà molta llàstima, però alhora també serà un final feliç, perquè ella està cansada de no poder créixer, de no poder continuar, i realment és el que vol. És poder acabar amb tot. I potser sí que segur que tindrà algun moviment important que ajudarà a acabar amb l'organització, perquè està cansada, no només ella de viure, sinó de tot el que està fent, pel que està fent per l'organització, i serà un punt molt important, tant la jugada que farà com la seva mort. Jo crec que necessita una segona oportunitat a la vida, pobreta. Necessita viure, però bueno, és la Haibara, sí, tots la coneixem. Però ha comès molts crims. Gràcies. Jo només un apunt. Jo crec, seguint amb el fil de la Vermut, jo crec que salvarà en algun moment a la Rang, un altre cop. O sigui, és la seva protegida. Jo crec que a la trama final passarà alguna cosa amb la Rang i la Vermut serà qui la salvi, perquè és amor. Mira, Set, com les boles de drac. Però això és Detectiu Conan, deixeu bola de drac en pau. Algú més? Una Nami? Bé, jo més o menys una mica de tot. I jo el que crec és que sí, la Haibara es quedarà petita, perquè és que es mereix una redenció, una oportunitat a la vida. I jo el que crec és que la Gas em morirà, em fa molta pena, però crec que morirà i a partir d'aquella mort passarà alguna cosa i serà com la clau per que en Shinichi atrapi els homes de negre, com que serà superimportant i que gràcies a la Gase doncs acabaran en tot. O sigui, voleu una mort a la trama, no? Si una mort hi ha d'haver-hi sí o sí. És igual qui mori. I jo el que tinc clar, he dit que el Jin morirà, però no el matarà el Shinichi, perquè ell té la seva moral de l'assassinat està mal i no és justificable. O sigui que és o per descuit. De fet, crec que fins i tot el Shinichi intentaria salvar el Jin, salvar-li la vida i vés a la presó, però no moris. I m'ha agradat el que han dit de la Vermut. De moment, és difícil que mori algú perquè en Conan Shinichi sempre va un pas per davant de l'organització. Per tant, l'organització encara no pot fer un pas per fer-li mal. Però potser la cosa comença a canviar ara a la trama
on s'està posant a la trama final. O sigui que potser sí que pot haver-hi una mort. Jo espero que no. Home, un dels moments més impactants del manga, que és gairebé al principi, és quan mor la germana de la Haibara. O sigui, aquell moment... Sí. Val? I ja per nivell de personatge, el Conan, o sigui, és que allò és el que significa per ell... És molt heavy, aquell moment. Llavors, jo trobo a faltar que es posi una miqueta més seriós. No tinc clar quina és l'edat a la que va dirigida el detectiu Conan. Ja. No ho tinc gens clar, perquè això el tema de la mort hi ha no la morts trobo molt necessària. violentes, però tot és com molt blanquet, al mateix... És raro. Llavors... Val. O sigui, tots voleu un mort de detectiu Conan? Un mort important. Sí! Tant de senyor del carrer morint-se, que mori algú. Senyor del carrer. Creieu que És que clar, en Shinichi és el millor detectiu d'aquest segle. Per tant, el faran fallar fins a un punt que se li mori algú proper, si sempre és tan bo? Jo crec que la gràcia d'en Conan és que sempre és bo. No crec que Gosho Aoyama el faci fallar i això provoqui una mort d'algú proper. Però una mort no té per què ser per un Voldria dir fallo que de en Conan ha deducció. fallat en alguna cosa i se sentiria No molt té per què. culpable. No sé si fins i tot perdria la deducció per falta de concentració amb un mort a la trama. Penseu-hi, Depèn perquè de qui mori, interessant, clar. És interessant pensar-ho. A nivell de guió, matar algú i deixar debilitat en Conan, Però... quan en 30 anys ens han demostrat que sempre va un pas per davant i és el millor. No, el millor no és, el millor és el Yusaku, de fet. El millor és l'inspector Megre. Es fa el tonto, es fa L'inspector el Megre, que tonto. sempre que veu en Shinichi diu un Kogoro, un altre cop tu, Kogoro! Així quan parla amb aquest tipus de veu, M'encanta. Sí. De tu! Ramon Canals, que gran. És un personatge que m'ha fet molta gràcia sempre fer la veu. Has de fer una mica de Robert De Niro i t'acaba sortint una mica Un deje, no? l'inspector Megre, Crec que hem d'anar acabant, gent. Si hem d'anar acabant, sí? Sí. Vale, els que heu guanyat, quedeu-vos aquí, vale? Us donaré una coseta. Doncs moltíssimes gràcies a tots per ser-hi. Visca el detectiu Conan. I quan veig tot això, no entenc com pot haver-hi tant de merder al món, tantes guerres, amb lo fàcil que és fer germanor, trobar I veure el moments detectiu tan bonics, i ho diuen que mira Conan, sí. Mira Conan. No, sisplau, pau al món ja, sisplau, que hem de viure tots així, com aquí. I gràcies a tots vosaltres per ser aquí avui. Un aplaudiment a les tres, ben fort, ben fort.